Sí, bon dia. Setmana intensa la que es prepara a Fornells. La principal novetat és que aquest dijous s'aprovarà la cessió d'una parcel·la perquè el govern balear hi construeixi la primera promoció d'habitatge públic de la història a Fornells. Es tracta d'un bloc d'entre 11 i 13 pisos que s'aixecarà a la nova zona que s'està urbanitzant als voltants del cementiri i del camp de futbol. L'acord es prendrà en el curs d'un plenari extraordinari que també debatrà la polèmica que encara hi ha en el poble sobre les obres del port. Una de les obres que començaran tot just demà matí amb una primera fase en la que s'invertirà prop d'1 milió d'euros en la renovació de tots els serveis públics que hi ha entre la Casa del Contramestre i el DIC, inclòs també l'enllumenat, la xarxa de clavegueram i la xarxa de sanejament. La segona fase, que és la que encara està envoltada de polèmica, és la que ha motivat, de fet, la convocatòria d'aquest ple. L'Entesa proposa que, tal com ja ha acordat el Parlament Balear, no s'aixequi cap nou edifici a la primera línia marítima del port, allà on hi havia el restaurant Esplà. Un edifici que l'Ajuntament, tot s'ha de dir, tampoc considera necessari, però que el govern ja ha dit que construirà igualment, ja que no s'inclourà tampoc la cantina i, per tant, la gestió del futur port de Fornells serà pública. De tot plegat, en podran parlar els veïns divendres vespre a una reunió informativa que s'ha convocat al Teatre del Poble.